Dació de compte del decret d'alcaldia 1630 del 2014 de 10 de desembre sobre delegacions de l'alcaldia en membres de la corporació. Bueno, de nou, encara que pugui semblar redundant, perquè en el punt anterior ja hem posat tots els decrets, però bueno, és que en particular hi ha que singularitzar-lo d'aquesta manera. Però és un només que ja estava també en el llistat en qualsevol cas. És un punt que tampoc es vota, si no n'hi ha cap qüestió, passaríem al següent punt.